anem a fer una cançó de por, de molta por, dedicada a tots els personatges de por, a tots els espantacriatures, que ara estan dormint en el túnel del temps, però no fa molt anaven pels tots els nostres pobles i entraven dins de les cases, sabeu com? Pel forà del pany. Mireu, entraven i pujaven el primer escaló, el segon escaló, el tercer escaló, el quart escaló i tocaven a la porta. Marieta, Marieta, estic en el replà. Arribat el llop feroce per la nit, la Maria que sopava li ha tirat un ou fregit. La 40 maula s'ha caigut del terrat i a la bolangera el perol se li ha trencat. La mare dels peixos, cucala i el dimoni, l'home dels nassos, urqueses i el butoni. No té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por. La Maria no té por, no té por, no té por. La Maria no té por, no té por, no té por. La Maria no té por. Els fantasmes ja no tenen llençol, les bruixes curruixes ja no van.